Molt bona nit, benvinguts a Línia 1. Cinquè dia de campanya electoral europea i fins ara hem sentit a parlar de quasi tot, menys d'Europa. Desacord en el si del tripartit sobre les ajudes a l'adquisició d'automòbils i vehicles industrials. Els límits del CO2 s'enfronten al pragmatisme d'incentivar les vendes, per exemple, de Nissan. Els Mossos televisaran en directe les seves actuacions. Esperem que no suposi això obrir una altra caixa de trons. La final de la Champions a Roma augmenta, sens dubte, el PIB català. La venda de samarretes, petards i l'estímul als locals de restauració, el lloguer de pantalles i projectors es notaran segurament a l'exercici de l'any. Si guanya el Barça, a més, tindrem la sort de pujar l'autoestima que ens sembla que bona falta ens fa a tots plegats, o no és així, senyor Andreu Francisco? Home, és la, en aquests moments és l'única cosa que ens queda en els catalans per tenir alguna alegria. Sí. Jo no diria tant, senyor Albert Rivera, Ciutadans. No, jo barrejar el futbol i la política em sembla fatal. Però vostè és culer, no? Jo sóc culer, però això que tots els catalans no són culers. Per tant, això de barrejar a Catalunya és més que un club Catalunya, no és només un club. Jo sóc culer, però reivindico el paper que han de jugar altres equips. I també felicito, aprofito a l'Espanyol, doncs, per aquesta garantia de que estrenarà el seu camp a primera a Cornellà i que tots els catalans, també els que no són pericos, ens n'alegrem. Sí. I veig que a nivell esportiu també prefereixen els anglesos que els catalans. Això va passar a l'Eurocopa, no? Que el senyor Puigcercós volia que guanyés a Alemanya a la final de l'Eurocopa. Ho va dir, després li va sortir una mica malament, però va dir-ho, no? No, de veritat, jo crec que es passen de frenada aquells que tenen molt sentiment de país, però no reconeixen l'existència de la nostra selecció catalana. La selecció catalana, d'acord, d'acord, però existeix i funciona. I aquesta és la nostra selecció nacional. Sí, vostès alguns han fet esport, però els recomano que feu una cosa pels esportistes catalans, que és, dèiem abans, no tenim selecció catalana. La millor selecció catalana sap quin és? Que tots els catalans li diguin la selecció espanyola i siguin campions del món, com el senyor Xavi del Barça, o com el senyor Puyol, com el senyor Gasol, que lidera una selecció que és campiona olímpica. Això és el millor funcionari. Potser jo m'equivoco, però tenim els millors esportistes. Jo penso en els esportistes. Jugar amb la selecció espanyola i amb la selecció catalana sense que nosaltres enredem. Molt bé, em deixen al final parlar. Puc dir que portem 5 dies de campanya electoral i sentim parlar. Em dóna la sensació que sentim parlar poc d'Europa i del seu conjunt i dels òrgans legislatius i executius, de la seva Constitució, dels objectius de futur, com Europa pot combatre la crisi. Bueno, jo crec que... La comparteix o no la comparteix? Jo comparteixo perquè també des dels mitjans de comunicació es dona la informació majoritàriament d'alguns partits polítics. És a dir, no tots tenint les mateixes oportunitats de sortir per explicar el fet que s'està donant, i és per això jo crec que la gent també està farta de que cada un es llenci, no, la pedra a l'altre. No? Dues qüestions. Vostè, a més, en una situació molt minoritzada en els mitjans. Bueno, és que jo justament anava a dir dues coses. La primera era precisament d'Europa. És a dir, jo crec que són unes eleccions que el PSOE i el PP, sobretot, i també en clau catalana, però s'està fent que no es parli a Europa. És a dir, no sé, nosaltres al nostre programa, per exemple, proposem, poso a debat, obro a debat, una cosa europea. Votem que es voti el president del Parlament Europeu? No, el president d'Europa, un president europeu, com el té Estats Units o Xina o qualsevol altre país, que ho votem a les urnes als europeus, no per tots els 6 mesos. No cal que ho proposi, això està al Tractat de Lisboa. No, això no està al Tractat de Lisboa. No, això no està... Vostè sap que no està al Tractat de Lisboa. Estic parlant del sufragi universal directe votat per tots els europeus. Això és Europa. El que més són mercats econòmics, pactes entre França i Alemanya. Votar el president d'Europa, jo vull tenir un president legítim. Un lideratge que ens situï al món i que Europa sigui algú més que no pas un mercat econòmic. Això és un exemple. I després parlo en clau espanyola. És veritat, el debat del Mayoreja i del López Aguilar sembla una sèrie de retrets a nivell nacional de qui té la culpa de la crisi. PSOE-PP, per cert, amb un sistema parlamentari que siguin només dos partits, és una anomalia absoluta. És a dir, no té cap sentit, perquè no estem votant a cap president, estem votant a diputats. Llavors, em sembla fatal... No, no, vull dir, aplaudeixo les iniciatives on es pugui parlar obertament tots els partits, però un debat PSOE-PP no té cap sentit. No som ni un sistema presidencialista, ni un sistema d'una televisió pública que dona veu només a dos partits. A mi em sembla una anomalia absoluta. I que en tot cas cap dels dos dirigirà res. Exacte, que són eurodiputats que no tenen ni capacitat per iniciar les lleis. O sigui... No, però, esclar, en un debat europeu en el qual no s'està decidint ni PP ni PSOE amb una presidència de res, que només tinguin participació en aquest debat els dos partits espanyols, em sembla d'una simplificació democràtica. Em sembla molt poc democràtic i, vaja, digne de portar-ho a la Junta Electoral. No sé si el meu partit li portarà, però és digne de portar-li. Jo crec que no hem de ser fariseus. No hem de ser fariseus, estem davant d'unes eleccions que són europees, que no s'està parlant d'Europa, o s'està parlant molt poc d'Europa, és veritat, però per què es parla poc d'Europa?
Doncs es parla poc d'Europa perquè quan hi ha un tall de qualsevol dels candidats d'aquesta taula al Parlament Europeu i està doncs, fent un tall, una roda de premsa, doncs els mitjans de comunicació comencen per agafar-li el tall que fa referència, que ha parlat a la política nacional o que ha fet un retret en l'altre partit. Un bon exercici seria que la gent doncs, donés una volta per dintre de casa seva i que comprovés l'etiquetatge de diferents productes de la Unió Europea, com ho influeix. Que és una qüestió que no li agrada a molts partits polítics, però hem de recordar que això és una cosa que és un invent que es va produir per part del Partit Socialista Obrer Espanyol en una determinada època, en l'únicament que hi havia dos partits que sortien per televisió, que era el Partit Socialista i el Partit Popular. I ni els partits nacionalistes, ni Izquierda Unida, sortia per televisió. Senyor Rivera, senyora Gómez, i després vostè. Sí. Vull introduir una part del debat que és cert que hi ha coses amb les que estic d'acord que s'han dit. Vostè té una política de blocs televisius? Pues com entendrà, quan clar, no surts a cap bloc... Clar, i català no es menja un rosco. Quan tens 0 segons a la corporació, sent fins i tot diputat i grup parlamentari, suposo que tothom entén la nostra posició crítica amb les televisions públiques. No ja amb els professionals, sinó amb els partits que controlen els mitjans de comunicació públics. Així de clar. Perquè les corporacions estan a dalt dels partits, per si qui ens veu no ho sap, són els partits qui controlen les corporacions de mitjans i tots els partits que estan aquí, menys els que no hi són, doncs hi estan d'acord. Per tant, això és així de clar. Podem canviar-ho, jo voto a favor de que parlem-ne, i podem canviar-ho. Però la realitat és aquesta. Dit això, i tanquem aquest tema que si no tindríem hores i hores, amb Europa, jo crec que hi ha un debat previ que hauríem de fer després de 50 anys de construcció europea. Veiem que hi ha un parón, hi ha una certa desencís, no, amb Europa, i no hem fet autocrítica, perquè abans es deia no, és que la gent importa l'atur i les hipoteques, efectivament, però per què la Unió Europea només vota el 35, 38, 40% de persones? Perquè no estem fent pedagogia d'Europa, perquè no estem explicant que el 80% de lleis venen d'Europa, perquè no estem sapiguent implicar la gent a Europa, perquè si tu no votes ni a un president europeu, ni votes a persones que fan lleis, sinó que votes un Parlament que té codecisió a l'hora de fer lleis, però que no té la principal força que té la Comissió Europea, no ho sabem. Transparència Europa, plantejo. Hem vist el cas d'Anglaterra, vam veure els escàndols de la Comissió Europea. No creiem necessari que Europa faci un exercici absolut de transparència, com ja fan alguns parlaments europeus, el català, per exemple, de publicar totes les comptes de les comissions, en aquest cas la Comissió Europea, els comptes dels eurodiputats. No seria bo que els ciutadans s'impliquessin i veiessin que Europa no és un cementiri d'elefants? I això ja els hi dic també, en aquest cas, al PSOE i al PP, sisplau, no envien vostès els seus morts polítics a Europa, que dona la sensació que els importa ben poc. El senyor Jauregui, la senyora Magdalena Álvarez, el PSOE, el senyor López Aguilar, el senyor Mayor Oreja, tots els morts, permeti'm l'expressió, polítics, que tenen vostès al calaix, cap a Europa, no? Enviïn vostè gent realment per demostrar que els importa Europa, perquè si no... Vostès aquí nosaltres, el senyor Miguel Durán, exdirector de la ONCE. Exdirector de la ONCE, com vostè sap, als anys 90. Per tant, no és un expolític com el vostre, no? Miri, em fa bé dir-ho perquè vull que la gent ho sàpiga, perquè si és per vostè no ho sabria. Per tant, el senyor Miguel Durán es presenta amb Ciutadans en aquestes eleccions precisament per portar una veu diferent a Europa de la societat civil i no persones, perdoni, la senyora Magdalena Álvarez, vostès les amaguen a la llista, vostè ho saben? La Magdalena Álvarez l'amaga el PSC a les llistes... No. Que... Perquè, escolti'm, liberals, populars, socialistes, ecosocialistes, fins i tot els grups d'extrema dreta o els grups d'altres grups, tothom... Senyor Llorenç, s'ha referit vostè a Unió Democràtica? No, o... no, referia als grups d'extrema dreta. Vostè de liberal que se senti, però... que se senti al·ludit, em preocupa. No ha fet així, com que la dreta no queda... No, és que la meva extrema dreta està vostè, no, simplement volia dir l'extrema dreta. No, és que jo considero vostès bastant de dreta. I aquest, clar, aquest és l'error, que no hi ha una política europea comuna. Que tothom va a Europa a defensar el seu hortet, el seu país, la seva nació. No, escolta'm, tothom, d'acord. Jo també el primer, digui el que digui aquest. El primer nosaltres. En el si del tripartit hi ha un desacord amb com s'apliquen els ajuts que la Generalitat ha de donar per l'adquisició de vehicles. Concretament, el conseller Francesc Baltasar de Medi Ambient no vol que aquests ajuts vagin a vehicles que superin l'índex espanyol dels residus de CO2. En canvi, el conseller Huguet d'Innovació, Universitat i Empresa no li és igual superar el límit espanyol sempre i quan això pugui servir per incentivar la compra...
aplicant tots els nivells de solidaritat que vulguis, doncs es pogués gestionar des d'aquí. No hauríem de patir els ciutadans. Perdoni, però una cosa és ser solidari i l'altra és que nosaltres paguem més que ningú i tinguem 500 euros menys. No, però la Navarra no és solidari, ells ho queden ells ho mengen. Ostres, això és solidaritat, vostè no sap què és solidaritat. Jo crec que un polític ha de tindre credibilitat. I quan una cosa està bé s'ha de reconèixer, i jo no em costa reconèixer que és una bona mesura. La del Sioguet, el pragmatisme del Sioguet. Estic d'acord. El Partit Popular, el que s'està mofant de la senyora ministra de Defensa perquè diu que és pacifista. Ho està dient cada dia el Partit Popular. Si fos un ministre del Partit Popular, acabés permès. Per sort tenim una ministra de Defensa que li agrada la grip. I no és una ministra de Defensa que va deixar morir tota la gent que va morir de soldats espanyols amb el cas del JAC. Aquí va deixar morir el govern del Partit Popular. A la gent que va posar en un avió, a uns soldats que van posar en un avió, que després tothom va decidir que aquest avió no es reunia les característiques essencials. Aquest comentari està sent masquindat. És una desquindat. Senyor Llorenç, vostè... Jo no sé què ve la Carme Chacón aquí, sí. Però en tot cas la Carme Chacón, home, és experta en vendre fotos. Això és claríssim. Vostès no parlen en seriositat dels consellers d'aquest país, de veritat, cregui'm. Si això passés a l'etapa de Convergència, vostès estarien suposats a la part. Ara tornarem als cotxes. Que hi ha un govern de la Generalitat que està treballant per aquests efectes del canvi climàtic, que era un rotllo, ja sé que vostè, clar, que dirà el PP. Si vostès deien que això era una cosa que ens havien inventat, no? Ho va dir el senyor Aznar. No, senyor, això està per escrit. Això està per escrit i sap vostè molt bé que està per escrit. Nosaltres diem, fa molt de temps que estem dient que lo del canvi climàtic és un efecte que s'està donant. Que sortiran del govern. O controlem el CO2 o traiem estocatge de cotxes o hi ha un terme a mi, senyor Rivera. Bueno, aquí hi ha altres emissions amb aquesta taula, però també hauríem de controlar el CO2. Jo personalment penso que la mesura ha de ser pragmàtica en un moment de crisi. Ara, entenc la, entre cometes, la preocupació del senyor Baltasar. Jo, sincerament, també la comparteixo. És a dir, i hem tingut els dubtes a l'hora de parlar d'aquest tema i quan ho hem abordat, perquè realment tenim una situació on, és veritat, s'han de fer polítiques d'incentiu a cotxes que contaminin menys. Dit això, ara no és moment, a lo millor, de prioritzar aquest tema perquè primer has de menjar. I quan has de menjar, és molt important que els arbres creixin, però primer has de menjar. Si no menges... No, però arbres... no és una qüestió de que els arbres creixin. Perdona, ho simplifico. Que podem respirar. Hi ha malalties que es produeixen per això. Estic simplificant perquè ens entenguin. No es diu. Sí, home, sí, però vull dir que és important que la gent tingui treball i mengi i pagui la hipoteca i pugui portar els seus fills al col·legi. Per tant, ara és prioritari això i a lo millor en un altre moment... Vostè m'està dient que la crisi es solucionarà amb els 500 euros que donarem per la compra d'un vehicle? No, si ara vaig. Això en recorda dels 400 euros. Si jo li vaig dir més enllà, jo crec que aquestes propostes que jo dic made in Zapatero, de repartir xecs, són populistes, tipus de Venezuela i aquestes coses, no són pròpies d'Espanya, d'un país de la Unió Europea. Vinga a repartir xecs, vinga a repartir vales, vinga a repartir allà les engrunes. No, això no són polítiques industrials, són polítiques de repartiment. El sector de l'automòbil el que vol és que fes una política industrial d'una cosa d'una vegada a Catalunya i a Espanya i no que anem donant xecs. No, està demanant, això són parxes, perquè no hem fet la feina i ara posem parxes a meu que paguem als ciutadans igual que hem pagat amb els bancs. No ens oblidem. Això ho paguem nosaltres, eh? No ho regalen, ni els xecs. Aquests 500 euros o els 2.000 són nostres. Dit això, sí que estic d'acord que ens posem en marxa aquesta mesura. Ara, també he de dir un comentari que venia del tema del finançament, perquè, clar, jo crec que aquí ja hem trobat, hi ha gent que ha trobat la coartada perfecta de que tot el que es representi gastar diners quan no interessa en polítiques industrials, en sanitat o en temes importants, és que no hi ha finançament. Ara, Esquerra Republicana, per fer totes les polítiques de les seves conselleries i tot el despilfarro que fa el senyor Carles Rovira o que fa les seves polítiques, sembla que per allò mai falta diners. Per obrir ambaixades, el senyor Carles no té cap problema. Ara, polítiques industrials, home, és que ens roben des de Múrcia, des de no sé on. No, això no és seriós. Jo no estic dient que vostè ha dit que altres comunitats s'emporten els diners que no tenim els catalans. I això és mentida. Aquest país té un dèficit fiscal. Aquest país no té el dèficit que té el seu govern. Han de ser 20 milions d'euros. El dèficit sap qui és. Vostès és el dèficit que té aquest país. Sí, vostès. I vostès. No, vostès. Vostès, que són els que governen. Vostès, que es gasten els diners en coses que no són prioritàries. I en plena crisi són incapaços de retallar amb allò que no és important. I càrrecs de confiança. No es gasten diners perquè no estan en cap govern. No, nosaltres no es gastem diners mai en obrir ambaixades
ambaixades a Nova York en plena crisi econòmica, però com això vostès. Això el que permet és establir ponts amb d'altres països per internacionalitzar l'economia d'aquest país. Això és que permet que vostè col·loqui el germà del senyor Carota a París. Això és el que permet. Això és demagògia pura. Això és demagògia pura? No és veritat que han col·locat el seu germà amb 90.000 euros a l'ambaixada a París? És mentida? Però amb això, no, en tot la resta és demagògia. No hi ha cap problema. El tema del finançament no és això. Vostès es gasten 18 milions d'euros en política internacional en un any. Escolti'm, amb la que està caient, però retallin. Està clar, està clar. Deixi'm que jo l'introdueixi d'una altra manera, permeti'm, perquè és que ja no deixen ni parlar. Jo deia que això de la Copa Lliga i Champions, vostès no s'ho creuran, però, o potser sí, això ha disparat el PIB català. En són conscients? Doncs mira, com ho haurem de fer en la porta, conseller d'Indústria. Vull dir, samarretes, petards, pantalles, projectors, restauració. Quant temps feia que no vèiem vida a la restauració? Mobiliari urbà. Bé, també. Això ja ho deia Napoleó, no? Pan i circo. És a dir, quan època de crisi, vinga, tots a abocar-nos cap al futbol. Jo sóc d'aquests que ha anat a comprar una mica de senyera del Barça, i com jo suposo que moltíssima gent. Aquest matí escoltàvem a un botiguer que portava dies que no entrava ningú a la botiga i no para de vendre rotllos de tela. Bé, clar, per ell és important. És una llàstima que en aquest moment... Home, doncs tampoc jo ho veria com una llàstima que hi hagi una festa esportiva d'un equip que... És que en època de crisi i de vaques flaques és justament quan la gent s'abadeix més amb l'esport, segurament, no? No sé si això és bo dolent, perquè sincerament no vull semblar amb el Brasil, amb això amb el futbol, no? De passar les penúries amb el futbol. Convindrà amb mi que últimament pel carrer veiem gent com... molt desmoralitzadota i molt... No, és o no és? Hi ha molta gent que ho està passant malament. Home, si ets català i del Real Madrid, home, poques coses tens per celebrar en aquest moment. He estat avui, per exemple, ja que estem en aquesta casa, amb el gremi de taxistes, parlant precisament, i saben que és un col·lectiu crític, informat, que sent la ràdio, que sent mitjans, que opina molt, que sempre té un paper... I molts d'ells m'han confessat que estan un desencís, ja ni tan sols es queixen, ja ha arribat un punt que tenen una situació realment, que molts d'ells són autònoms, que tenen unes dificultats doncs, per arribar a final però de mes, que han de fer... Treballaran. Sí, però han de fer 14 i 17 hores al dia amb un mateix taxi, que això és una barbaritat.